aprofitem avui que és dia primer per felicitar-vos a tots i a totes per aquest nou any. Els nostres millors desitjos per tots vosaltres, pels vostres pares, pels vostres tiets, pels vostres padrins i per vosaltres nens i nines de Porreres, que són el nostre futur. I també, perquè no, m'agradaria tenir un record i un desig que totes aquelles persones que aquest any passat han hagut de fugir de casa seva per una guerra injustificada, que aquest 2023 puguin tornar a casa seva, que aquests nens i nines puguin tenir i disfrutar les seves jugades a casa seva, i serà bona senya per voler dir que en el seu país estan en pau. Per tant, amb aquest record per tots ells, anem a començar l'acte d'avui, que és el més important de tot l'any. No hi ha millor manera de començar un any que és la il·lusió d'escriure el que nosaltres volem demanar per nosaltres, per als nostres sers estimats, a una carta. Però jo el que vas fent és que no la veu d'ull, te'l duis la carta. I jo no la veig. On és? Molt bé, molt bé, molt bé. Bé, penseu que qui no l'hagi duit no ha que passar pena. Tranquil·litat. A l'Ajuntament, a les bústies reals, que encara que avui es patgen, s'enduguin la majoria de cartes, aquests dies, quin dia 5 que vendran els Reis, els hi farem arribar a la resta, no ha que passar pena. I a més, com que són màgics, per correu electrònic, per burofats, per xiqui com fiqui per WhatsApp, també se poden fer arribar les cartes, encara que no ho seu. O seu vols escriure tot el que nosaltres volem. D'acord? Penseu, dit-vos una cosa molt important. Fa dos anys que els Reis i la cavalcada no se pot dur a terme com sempre. Se va patir una pandèmia i que van haver de fer els actes de manera restringida i van haver de canviar recorregut. Enguany, els Reis vendran com sempre. A més, aquests dies hem estat xerrant amb ells per telèfon, en sopatge real i amb els Reis per coordinar-ho tot. Ens han demanat si el grup Oganya ja fa feina a les carrosses per rebre'ls. I vos puc dir que fa molt de dies que el grup Oganya fa feina, fan unes carrosses super, super guapes per rebre les majestats. Crec que els hi poden donar una molt forta bambelleta. I bé, jo els volia dir a les majestats això que tinguessin en compte que enguany el recorregut començarien el dia de Manual. Però jo no sé què passa, que amb aquestes noves tecnologies, com més ens modernitzem, més problemes tenim per comunicar-nos. I com sempre, vam demanar auxili a Porreres Televisió, que gràcies a ell, en Simó, en Joan i en Domènec, ens salven la vida perquè se'n van a córrer món a veure si els troben. Què vos pareix si contactem amb ells i que m'ho diguin a veure si els han trobat? I després necessitaré la vostra ajuda. Heu de cridar ben fort després per cridar les patges, que ara els hem donat berenar de producte local, un pot de solestada, un pot de confitura i barcoc, perquè coneguin molt bo que tenim un paperes. D'acord? I doncs anem a veure si han trobat els Reis. Un patinador, un guiador, una cama, que llavors, en
arribar a pobrera no poder pujar els cavalls. I he d'arribar, com sigui. Permítese que ya no lo podemos.
Ja sam se skrimo. Ti sam u jednazi, a ne vidim. Hem rebut s'encara una altra vegada més de la Patrocia de Pobres. I la darrera coordenada, allà on ella va per a parlar amb els reis, és aquí, a dins aquesta cova. No sabem massa bé on ho fos trobant, però bé, hi ha un camí, el seguirem, a veure més si us ho trobem. Veniu amb jo, va, anem. Majestats, que vos acaben per tot el vostre lava, amb la vostra ser preocupada, fora cobertura. Estan en Poveres uns quants pocs per no imaginar. El primer més important és el poble de Poveres. Si no podem sortir d'aquí, no sé què en farem amb aquestes camionades de lloguetes que tenim guardades. Si voleu, poden sortir per allà on entrar. I ja dic, el millor que abans de sortir de dimecres. No hauríeu fet un mal favor. Si no hauríeu fet un mal favor. Perquè han de recollir moltes juguetes, han de preparar molts desitjos per fer-los arribar arreu del món i clar, aquests dies estan ben despistats, però el més important de tot és que han dit que dia 5 seran a Porreres. I ara sí, perquè venguin i perquè sàpiguen què és el que voleu, el més important de tot és deixar les cartes en els patges, d'acord? I com que els patges no se n'aniran, fins que no haguin replegat totes les cartes de tothom que és aquí, en borda, per ordre de seients, així com pugueu, anau acostant, deixeu les cartes en els patges, si vos voleu fer una foto amb ells també podeu, i els assegureu i els deu el que trobeu, d'acord? Però, mem, els cridam perquè aquests homes, els pares, ho hem acabat de berenar ja. No? Perquè haurem trobat això per ser de l'home. Bé, no sé si em poden menjar, però bé, haurem menjar confitura. O van voler informar. I de vinga, els cridau, mem? Patges! Amen, si venen. Vinga, un altre pic! Pensa! No me n'he preparat tant els iconomen, aquest de guany. Tomeu! Inofre! Vinga, Tomeu i Inofre! Vinga, primer Tomeu! Inofre! Vinga, jo me n'ofreixen ara. Panxa plona. Que encara venen. Vam, vam, vam. Hola, patges. I qui comença? Vinga, vinga.